I som a Estiula, però parlant d'Estiula, o sigui que és Estiula. Bé, som a Estiula, a Sant Feliu d'Estiula, i vaig a llegir un poema del llibre Estiula, que fa així. Som expulsats del món i en som tan sols espurnes que s'alcen en un clos de solitud. Un somni astut que vola i xiula i canta ens aplega en un calç amagadís que s'alça en nom del tot. Qui pogués, en l'abisme, conèixer-ne l'ordit. Fórem com ell, un dia, i ara en busquem l'encís. Tan fràgil i llisquent, que abans que puguem veure'l, ja és pols enmig dels dits. Ara us llegiré una prosa poètica en què la particularitat que té és que surten alguns dels topònims d'aquesta zona. Surt Yentes, surt Estiula, la Riba, l'Auró, les Ajagudes, que és una casa que està per aquí al davant, perduda. Hi ha moltes d'aquestes cases estan ara deshabitades, la Garsa, que també està aquí al nord, i bé, surten també els Rasos de Tubau, que seria l'extrem del nord de tota aquesta zona, no? Aquest llibre no fa una descripció de la zona d'Estiula, però en canvi sí que hi apareixen molts d'aquests llocs, dels topònims, de noms propis que configuren aquesta regió. Doncs fa així el poema. A Yentes i Estiula, a la Riba i l'Auró, a les Ajagudes i la Garsa, volen els cops, floreixen els blauets i s'entollen els camins. Des de la Carena, totes les masies caben a la mà. Els antics ramats són ara un únic vel. I tots els rocs, el mateix roc, marga, gres o còdol. I els pins, i els terrampers. El nostre pensament és més ràpid que la llum. Podem anar on vulguem, en un instant que fulgura i se'n fuig. Romandre aquí és el màxim encert. Parlar-ne al revers de la indiferència. Tu esculls al capdavall la senda alada, sempre impredictible, desobedient, excepcional, i per anar als Rasos de Tubau, tira pel dret, i arribaràs en poca estona, si cap marrada o aligot no t'hi distreu.